Bon dia, tropa. Nou vídeo a YouTube. Ara em faré el cafè. Prendré uns quants àtils, faré el cafè, segurament prendré sal. Ja vaig menjar un Durum XXL, així que no tinc gaire gana. I per què ho dic? Doncs això està relacionat amb el preentrenament que prenc, que no... Molts de vosaltres m'heu preguntat si em va bé aquest preentrenament o per què el faig o X motiu. Perquè no faig un àpat una mica més copiós. Doncs és molt simple, ara que estic en volum, quan llevo no tinc gaire gana i em costa doncs menjar, la veritat. I a més, doncs, és com poc menjar, llavors entra bé. També quan em llevo em costa menjar. A més, tens el xut de la cafeïna, o sigui, la cafeïna et dona molta energia i amb l'estómac buit jo crec que s'assimila més ràpid encara. I a més, doncs, com es diu això? Tenim el sucre dels dàtils i el magnesi dels dàtils per evitar rampes i la sal doncs fa vasodilatació i així tenim un millor bombeig. I això és brutal, la veritat, o sigui, trobo que va molt bé. I què més dir-vos? Doncs a mi m'està funcionant des de fa una bona temporada. Poca cosa més, ara li foto canya. Ens veiem al carrer, va! Bé, això som al carrer, anem cap al gimnàs. Avui toca dia de braços. Serà molt senzill, simplement són 2 exercicis de bíceps amb 2 sèries, o sigui 4 sèries de bíceps, 4 de tríceps, 2 exercicis de 2 sèries també. Després faré una mica abdominals, faré 6 sèries abdominals. Per què faig tan poques sèries? Doncs la gràcia és fotre molta intensitat i fer un volum baix, o sigui, no és heavy duty, però s'hi aproxima més al heavy duty gairebé que el high volume. I bé, doncs, li fotrem molta tralla. M'he pres la cafeïna igualment, o sigui, és poc volum, però anirem a mort, encara que sigui braços. I és recordatori de braç, així que tampoc no fa falta fer gran cosa, ja hem entrenat tota la setmana. Estic fent la rutina que vaig dir per stories, que és torç, cama, descans, torç, cama, braç. La veritat és que molt bé, molt content. La cama m'està responent molt bé, o sigui, la noto com inflamadeta per on toca, ben amb sang, un pèl amb to, més que inflamadeta amb to, on toca. I el quàdriceps està responent bé, el gluti, el femoral, ara hem fet dia gluti. Per què faig dia gluti? Bueno, dia gluti, per què faig un dia en què començo el hip thrust, com va veure stories? Això ho estic gravant aquest vídeo el 9 de maig, perquè tingueu referència. Doncs bé, faig gluti perquè aquesta rutina no ha estat totalment ideada per mi, sinó que he tingut molta ajuda d'una persona que espero que tingueu al canal o que pengi per d'altres xarxes, algun vídeo farem amb ella i segurament tindrem col·laboració amb aquesta persona, amb ella. I bé, doncs faig a gluti perquè em va dir que jo li vaig proposar una cosa i em va dir tu no fas gluti. No, a mi no em fa falta. I em va dir que estaria bé que em fes una mica, així que en fem i ja està. I noto com avui, que el vaig fer ahir, doncs avui noto com una mica de succió cap amunt de les natges, increïble. Una sensació rara de collons, però és el que toca. I braços, tornem al tema principal, braços. Avui faré amb... se m'estan cansant els braços d'aixecar-los. Avui faré tot amb puritge o màquina, o sigui, farem curl Bayesian amb puritge. Després farem curl predicador amb màquina, m'agrada més amb màquina. Ui, que se'm desestilitza. Després farem extensió katana, doble politge i tresnuc amb politge. A mi m'agrada, de vegades faig amb corda, però no separo les mans al pujar, ja que al separar les mans doncs, la força es divideix pel sinus i el cosinus i fas més força de la que realment s'emporta el múscul. I bé, doncs, per què faig tot amb guiat? Doncs perquè ja hi ha els altres dies, els dies de torns, en què un dia faig, ja ho veureu en següents vídeos, però faig doncs curl barraseta amb estricte i després faig push down, extensió clàssica de tríceps, i després l'altre dia faig curl martell i press francès, o sigui, ja faig molt de pes lliure, doncs fem 4 exercicis de politge, 3 de pes lliure i un de màquina. Trobo que està ben equilibrat, al final, si vols aïllar bé un múscul, com més estabilitat millor, i trobo que és el més interessant. Bé, doncs ja ho he dit tot per ara, sense més dilacions, anem a fotre-li el gym, va!
Bé, anem escalfant els braços, comencem amb Curvellessin, com he dit abans. El que m'he oblidat de dir és que sí que li fotem molta treia al braç, però el pit no, o sigui, és un volum més o menys baix i trobo que és suficient. El braç és el que s'emporta més tralla, però noto que al pit li falta una mica de volum, la veritat. O sigui, noto que potser no és suficient, és curiós, no? Però és així. Dit això, quan m'he xuponat una mica el gluti, però no és problema. Anem escalfant. Anem escalfant la tralla. L'escalfament ja comença a cremar una mica. Bé, abans he fet una pífia i és que no m'he adonat i tenia una plaqueta, mitja placa extra al braç esquerre. No ho he notat perquè hi havia un rato en peu-pes, però ara he fet 6,25 quilos, que no sé exactament quan és perquè cada politge és un món. Ara faré 8,75 més mitja plaqueta i després provarem 11,25. Jo quan feia Curvellessin el dia de braç, que era cap al final, feia 8,75 a 15 repeticions l'últim cop. Avui provarem 11, la top set provarem amb 11,25. Segona aproximació i última, va. Va, ara sí, ja han passat 3 minutets. A la sèrie anterior n'he fet 10, o sigui, ara hauria estat prou bé. Crec que vaig bé d'energia. O sigui que si en fem unes 15 serà brutal. Va, forts, va! 11. 12. La gràcia d'aquest exercici, primer de tot, molt bé, 12 repeticions, n'havia fet entre 12 i 15, així que estem dins del rang, que baixi el pes. Avui 75 més una plaqueta. Però la gràcia d'aquest exercici és esquena recta i braços darrere, per treballar amb estirament, no escurçament. El fem primer i després el Curvellessin, ja veureu, perquè així ens fatiguem. O sigui, aquest exercici, el bíceps és més dèbil, es fatiga abans. Esquena recta, tenim el suport per estar més estables, millor hipertròfia. Si no tinguéssim el suport ens hauríem d'inclinar i seria com una espècie de curt tradicional, no tindria gràcia. O sigui, esquena recta, tots rectes, el tors recte, i pam, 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 fotre-li duríssim, sempre duríssim. Va, 30 quilets, hauria de fer 15 repeticions, però amb aquest pes no podré, així ho farem al màxim possible, com sempre, i ja està, va. Veu? Així amb 20 quilets, li fotem 15, va. Buah, tinc el bíceps ultracongestionat, està vermell, està enorme, o sigui, està potent, 4 sèries i fora. Una llàstima que no hagi gravat la segona sèrie de cul predicador o quarta sèrie de bíceps, perquè ha estat duríssima. He fet amb 20 quilets, 13 repeticions, però ha estat ben controlat, squeeze, baixava, quan notava que la màquina tocava, plac, tornava a pujar, ha estat una borrada, i l'última sèrie ha estat una lluita de, no exagero, 3 segons, o sigui, fins i tot m'han preguntat si feia mandíbula o què, una mica conya, una mica no tant, no sé per què, però bé, al final si ets al gimnàs pots cridar, no? O sigui, és dur. I ara m'està costant fer l'extensió katana perquè tinc el bíceps tan congestionat que no puc extendre bé el braç, o sigui, mireu, aquí estic extendint el braç i fer més força hauria de tensar el bíceps en direcció contrària, o sigui, una barbaritat, l'hauria d'estirar. Quan està contret, estirar és criminal, o sigui, està contret o estirat, però no pots tenir-lo contret i estirat a parts iguals, o sigui, us contreu, s'estira el múscul. També va ser bàsicament això. Última sèrie d'aproximació era que em va, aquí anem una mica més pesats, ara ja s'ha destensat una mica, no ens volem cansar, com que anem frescos, com que és dia de braç, portem pel volum, no hem congestionat encara, podem apretar el pes, com en el Curvellessin,
Fotem tralla aquesta extensió katana. En principi hauria d'anar unes 12-15 repeticions, però bé, apretarem a mort i a veure què surt. Descans una mica i li fotem, va. Bé, en comptes d'arromangar els braços, crec que és més fàcil fer-ho sense samarreta directament. Així segur que es veu bé el tríceps. Esquena també, punt fort, gluti, amb pompa i ja està. Ja està, 12. Està bon, Tinc injectat en sang al braç, tu. Com ha de ser? No sé si em veure aquesta, estic una mica al costat, però... Va, ara extensió trasnuca, amb un bilateral, els dos a la vegada. Ho farem corda, però com he dit abans, no separaré, simplement és per mantenir recte. Faig en corda perquè és còmode i em fa mandra anar a buscar una barra triangular. I bueno, potser no és tan bona agafada, però es pot fer, que això és molt, no? Si es pot fer, ja és vàlid. Ara, espero no estar tapant la càmera. Molt bé, ja estem abans. He fet una sèrie brutal, però he tapat la càmera amb el cos. Així que canviem la posició de la càmera, canviem l'angle. Li fotem, abans he tirat amb 3,75, ara he 8,75. Així li fotem unes 12, va. Última, va, 12. Com s'estira el tríceps, uah! Ja farem posing, com si no m'haguéssiu vist prou el físic. Farem posing, i després abdominals i haurem acabat per avui. Avui és un dia senzillet, 4 sèries de bíceps, 4 de tríceps i cap a casa. Una mica de posing, així és com estem actualment. Les cames estan responent prou bé, ahir vaig fer cames, així que potser no estan amb el millor to. Però jo les veig força bé. No femoral. Buah, brutal. Ara l'esquena. Us ensenyaré el gluti, però no vaig amb tanga i crec que no em farien bona cara si anés amb tanga aquí. Com es noten els braços. Aquesta no em sortirà gaire bé, però s'intenta. Per encima de l'outspread. I ara hem acabat el posing. Anem a fotre abdominals, va. Després de posing. Passem a abdominals. L'últim dia fem abdominals també, ja que si no els braços es quedaria molt curt i llavors aprofitem, ja estem poc fatigats i li fotem tralla. Aquí la gràcia és treure l'aire quan et doblegues, pels sues. També dic que noto el braç congestionat, tinc el gluti rebentat d'ahir. Noto tot, menys l'abdomen gairebé, però bé, li fotem, va. Ara si fem unes 10 repeticions amb 10 quilets, aquesta màquina s'enganxa a l'inici. Un segon. Ara pujo el seient. Ara sí, sense més dilacions. Years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. You were strong and I was
it's not my illusion, my mistake. I was careless, I forgot. Buah, 9:30. Costat. Espero que se'm vegi bé aquí. Ja anem acabant. Dragon Flag, banc pla de tota la vida. No m'agrada tant l'inclinat, no sé, sempre l'he fet amb banc pla, terra. El tradicional, 3 sèries també, com l'abdomen. Faig 6 sèries abdominals a la setmana, totes centrades en un dia, el dia més suau, el dia recordatori de braços. Més o menys hauré trigat a entrenar 1 hora i 10 minuts, 1 hora i quart. M'he allargat una mica, ja que algunes sèries a l'inici he estat parlant i se m'han allargat, però aquest entrenament es pot fer perfectament en 1 hora. Al final són 8 sèries de braç i 6 abdominals, que vas pam, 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 pam. Va ràpid. I va, hi fotem. He posat aquest angle també, perquè hi ha molta claror, estic al costat de la finestra, així que així se'm veurà bé. Oh, que bona. Ara ja no gravaré més al gimnàs, gravaré l'outro al carrer i encara no dic salut i força, ja sabeu on. Va, entrem al carrer. Bé, ja estem, tornem cap a casa. La veritat és que ha estat un entrenament ràpid però efectiu. Hi ha hagut un factor clau i és que al ser tan poc volum d'entrenament, al ser 2 exercicis de bíceps, 2 de tríceps, a 2 sèries cadascun, o sigui 4 sèries de bíceps i 4 de tríceps, hi ha hagut un factor, un component psicològic de no podem fallar, o sigui, és com... Tenim molt pocs trets, tenim molt poques bales, això no podem fallar, he de fotre el màxim possible, he de fotre molta tralla, i és el que s'ha fet. Al cap i a la fi hem anat totes a fall, no hem anat més enllà perquè normalment m'agrada entrenar sol, lineal, sèries lineals, però s'han lluitat com mai. A més, també aquest factor de no podem fallar m'ha fet que pugui expressar més intensitat. La veritat és que ha estat força demoledor l'entrenament breu, braç senzill, entre cometes, però Déu-n'hi-do, i això s'ha notat, aquest factor psicològic s'ha notat moltíssim, i trobo que és molt interessant i molt important, ja que de vegades doncs, diem més, l'únic que fas és com, sense adonar-te'n, et reserves perquè dius, bueno, anem fent, aquí no, aquí és, hem de fer, i trobo que és molt interessant i molt important. Dit això, un entrenament de 10, repeteixo, aquesta rutina ha estat ideada principalment per una altra persona, m'ha ajudat molt, espero que la tingueu al canal pròximament, i tot, fins aquí és tot. Apa, ens veiem aviat. Salut i força al Canut, va!